Hola, bona vesprada, Pere, bona vesprada, Gloria i els altres membres de Compromís. La meva pregunta és per Pere Fuset. Vist el que està passant en el meu faller, el que estàs dient, les afirmacions de l'alcalde, el que avui ha passat en el pleno, has dit que realment, i volguera saber si realment així te reafirmes en que les falles no són democràtiques. Ho has dit diverses vegades. Com vulguis, t'ho passa perfectament. Des de la roda de premsa l'altre dia, ho vaig dir també en la roda anterior. Entonces no entenem això de que les falles han de ser més democràtiques, sobretot pensant en que les falles són els presidents, són les agrupacions, les interagrupacions, la gent que està treballant que no cobra un euro, i que a més pensa que els presidents de falla, si alguna cosa passa, són els responsables en el seu patrimoni inclús, entonces estan jugant brau. No entenc tampoc, i no podem entendre, que un president de Junta de Falla, un regidor de cultura festiva, diga que com s'ha deixat veure, i vull que ho digues així, si és de veres o no, que no representen la interagrupació els presidents de falla. No sé si realment tenim a per aquesta suposta representativitat, parlant dels falles de base, els falles de base siguem tots. Però poden ser vostres, nostres, d'aquells, d'altres, poden ser de dretes, d'esquerres, pot ser, és de veres. Després, tampoc podem entendre que un regidor no doni la cara a les seues comissions. Entonces, sobretot, el que te preguntaria és, i els presidents de falla, on van a demanar-te explicacions? No a tu, a Junta de Falla, perquè l'altre dia, per exemple, no solament en aquest tema, se va parlar el tema de les carpes, que hi ha una preocupació prou forta. El senyor regidor va dir de les carpes que eren una barbaritat, el que estigueren antes del 13-14 de març, pot ser de veres, però no sé si saps que n'hi ha només 10 empreses de muntadors que ens costen a les falles una mitja de 7 a 10 euros el metre quadrat, i si se ficaven el doble de muntadors ens costarien 20 euros el metre quadrat. És inassumible. I sobretot demanar una cosa més o menys. I un prec. Demanar que n'hi hagi transparència a la teva regidoria, per favor, perquè ens està costant moltíssim als altres demanar expedients de contractació. I sobretot el prec, i el prec, per favor, que demani que li digues a l'alcalde que és el president nato de Junta Central Falla, més que res per si no ho sap. Gràcies. Bueno, pues havíem quedat per una pregunta, n'has fet moltes, però i a més no és la primera que les fas. Jo no sé si representes així el teu partit polític, que crec que té un problema de comprensió lectora, perquè això no us menjeu un tornau. Perquè jo no he dit en cap moment que les falles no siguin democràtiques. El que he dit és que n'hi ha que aprofundir en aquesta democràcia, i que per tant la millor manera d'aprofundir en aquesta democràcia és preguntar a totes les bases, a tots. Les falles són un moviment plural de 46.000 persones adultes, moltíssims més xiquets, que tenen moltes veus, moltes, molt diverses, i n'hi ha que escoltar-les a totes. Per això és tan important coses com fer estudis sociològics per a demostrar aquesta pluralitat, perquè no n'hi ha que amagar-la. En les falles estem gent molt diversa, de diversa condició econòmica, acadèmica, de diversa condició ideològica i religiosa, sí. I això és un tresor i un valor que n'hi ha que mostrar, no n'hi ha que amagar-lo. L'altre dia un faller me dia, i és que no sé per què pregunteu per què voleu estudiar això de la ideologia dels fallers, si tots sabem que els fallers són de dretes. Jo, possiblement tu estaràs d'acord en ells, i per això te presentes diverses sigles i representes. Jo no estic d'acord. Jo crec que les falles precisament són un motor social, cultural i econòmic i transversal, que afecta a totes les persones. Com se demostra això, si no se pregunta? De cap manera. De cap manera. Per què? Jo crec que hi ha gent que teniu por a aquestes respostes. La gent que heu patrimonialitzat tota la vida les festes i l'identitat valenciana front als altres, com a ferramenta de crispació, teniu molta por a això, a mostrar aquesta pluralitat. Jo no tinc por a escoltar les falles de base, ni tinc por a mostrar aquesta pluralitat, perquè és un dels màxims tresors que té les nostres festes. Això primera. Segona. Segona, hi ha gent que m'ha acusat de covard, de maricona, en el dia de l'orgull, i de moltes altres coses, precisament per un acte que jo considero de valentia, és atrevir-se a despolititzar la festa. Ja està bé de gastar la festa com a ferramenta política. I com que no vull que ser cap excusa per aquesta instrumentalització política, no vull que ningú me posi com a excusa, n'hi ha que deixar els debats dels fallers en mans dels fallers. I això és exactament el que està passant ara en l'Assemblea de Presidents. Fallers responent a fallers. I només fallers. Perquè ningú puga dir que este regidor polititza les falles.
És el moment de convocar un congrés, és el moment d'escoltar les bases, als 46.000 fallers i falleres adultes, que són molt diversos, molt, que no tenen una opinió, tenen moltes, perquè en cada falla no n'hi ha una opinió, n'hi ha moltes, i n'hi ha que escoltar-les totes. No tinc cap por a escoltar-les, ni n'hi ha que tenir cap por a fer aquest congrés faller. I que puguen decidir què volen, si efectivament volen continuar depenent de l'Ajuntament o eixir durant tota la política. El que facin ho respectaré, però n'hi ha que ser valent per a escoltar-los, i això és exactament el que està fent aquest Ajuntament. Moltes gràcies.